Ja s'han iniciat les obres de millora de l'accessibilitat de l'intercanviador de les línies 4 i 5 de metro a la parada de Maragall, que s'allargaran fins a la primavera de 2022. Els treballs consistiran a reformar íntegrament els vestíbuls de les dues línies. S'instal·laran dos ascensors exteriors, noves escales mecàniques i rampes als passadissos de connexió que no estan adaptats. Mentre durin els treballs, hi haurà diverses afectacions al trànsit de vehicles i vianants i el carril bici queda anul·lat en aquest tram. A més, el vestíbul de Ramon Albó restarà tancat mentre duri la reforma. El projecte té un pressupost de gairebé 11 milions d'euros que van a càrrec de la Generalitat de Catalunya.